Entre fustes esquerdades i el rastre oblidat de la pluja al ciment. Tu no ho veus, però alguna cosa respira. Un so menut com d'aire que es recorda a si mateix dins del fullam lleu, persistent com un batec sense urgència. Hi ha vida, encara, sota l'escorça dels dies, tan pròxima que ja no l'escoltem. Una veu humida vegetal fonda que diu sense dir: ací és on resistim, sense forma ni nom, com els boscos quan l'estiu s'oblida del vent.